fins l'últim minut, fins l'últim cèntim. És per això que Esquerra Republicana de Rubí ha presentat 3 propostes d'esmena en els pressupostos generals de l'Estat. Una que fa referència a tot l'entorn que tenim aquí a l'estació de Renfe de Rubí, com veieu està desolat i està deixat. Una altra fa referència al soterrament de les línies elèctriques que passen per la nostra ciutat i finalment a l'arranjament de la unió entre Rubí i Sant Cugat per sota de l'autopista de l'AP7. El Bernat, que és senador d'Esquerra del grup parlamentari a Madrid, doncs li vull preguntar si creus que hi haurà suport d'altres formacions en un tema tan de ciutat i tan general, no? Nosaltres esperem que sí. Nosaltres, de fet, el que hem fet és estudiar exactament quines eren les qüestions més importants que podien afectar a Rubí, que poguessin tenir cabuda als pressupostos generals de l'Estat, i el que esperem és el suport dels grups parlamentaris del Congrés dels Diputats i del Senat i també dels grups municipals de Rubí, i per tant entenem que entre tots a veure si podem fer que aquestes esmenes s'aprovin i per tant puguem arreglar l'estació de Rubí, de Renfe, i podem soterrar les línies elèctriques, arranjar el pas subterrani del pont de l'AP7, per tant, en fi, esperem que tirin endavant les esmenes. Bueno, ho acabeu de veure, Bernat, ho has vist, la utilització d'aquest espai realment necessita una adequació immediata.